Hola, sóc Isabel Segura i us volia recomanar un llibre que m'ha impressionat molt. L'autora és Anna Barnes i és una autora d'Irlanda del Nord i la seva obra, crec que és l'única que hi ha traduïda al català i al castellà, és Milkman, és a dir, més o menys, el lleter. És una obra publicada per Edicions de 1984 i és una magnífica traducció al català de Josefina Cavall. En definitiva, l'obra situa cronològicament en el conflicte d'Irlanda del Nord dels anys 70 i a banda del conflicte d'Irlanda del Nord hi ha, diguem-ne, tot el desenvolupament dels conflictes vitals en aquella època. Repeteixo, m'ha semblat una obra extraordinària, feia anys que no trobava una autora d'aquest nivell. Que vagi molt bé i disfruteu molt de la lectura. Hola, sóc Isabel Segura i us volia...